un poema que no està al llibret, però que aleshores fa temps que vaig fer i que d'alguna manera o altra s'ha adequat per aquesta diada. És un poema, és un motiu de Nadal que es va fer en campanya el 2015. És un motiu de Nadal i que invita o que anima la gent a la resistència. I especialment actualment, perquè per la Nadal no va perdre. Tot el que està passant a Catalunya no és una vegada, és una cosa que porten dins. I a banda d'això, l'estat espanyol és un estat fallit, i no me canso de dir-ho. És fallit pel deute i fallit per la corrupció. I prompte, prompte, acabarà caient. El poble és un poble. Fosca nit en camp d'hivern, al cel i corre un estel, que té lluny. L'esguard progressa i deduca i en baixa un àngel fardant. Aleluia, aleluia, defugiu tota paura, un món nou de so que cal naix entre Martell i Llegusa. L'amor i la llei resusa, quan teu cas el desobre. Aleluia, aleluia.